Més de 100 cavalls van desfilar pel centre del poble per celebrar els Tres Tombs en honor al patró dels animals domèstics de Sant Antoni Abat. A la concentració van poder veure carruatges, cavalls de tota mena, ponis i la banda de Mollet que encarcelava la passejada. Seguidament dels 30 músics de la banda de Mollet trobàvem dos agents de policia local a cavall. I darrere seu, seguint els seus passos, hi havia tres cavalls que portaven la bandera de Sant Antoni Abat. Més enrere, un grup de ponis, cavalls i el grup de carruatges finalitzava la cua. Abans del tret de sortida, els cavallistes de les diferents hípiques es van concentrar tots al passeig Mestre Alexandre, on a la una van sortir per arribar a l'església, on el mossèn Francesc Jordana beneïa els animals.